són dues instal·lacions en una, en què necessites més personal, però et dona aquest plus de pujar des de 4.600 fins a 2.500, quasi 1.000 metres de desnivell de cop. Deixem de parlar d'estacions d'esquí per parlar d'estacions de muntanya. I parlem d'estacions de muntanya 365 dies a l'any. En el qual els parcs naturals que tenim al nostre entorn, nosaltres som la seva porta d'entrada, el seu accés, però en el fons el que estem fent nosaltres és ensenyar un espai natural i per tant nosaltres ens hem d'implicar en la seva conservació, amb la seva explicació, amb la seva difusió, amb el seu accés,